Ja hi he arribat. Escolta, mare, és que aquest gat... Què? Aquest gat que m'ha seguit fins a casa... Un gat? Ets tan dolç? Em fa l'efecte que no té ningú que se'n faci càrrec, pobrissó. Fill, ja saps que a mi els gats no m'han agradat mai gaire, però aquest gatet el trobo molt bufó. Ei, no mengis tan de pressa. Ei, mare, tu també has sentit que el gatet reia? Què? Què dius? A veure... Mireu, no penso pas prohibir-vos que doneu menjar als gats del carrer. Jo he deixat que entrés a casa. M'ha fet cosa, pobret. Semblava tan cansat que l'he recollit. El deuen haver abandonat, o potser la família ha canviat de casa i se l'han deixat sense voler. Pobrissó, estic convençuda que no té on anar. Pobre gatet. Què hi dius, Tom? Vols que ens el quedem? Què? Home, sí, però si ha de ser una nosa, no ho sé. No ho sé, pare. I em torna a mirar així. La primera vegada que el vaig veure em va mirar d'aquesta manera. Tenia la mirada fixa al cel. Té els ulls com granets de vidre. Sí, vull que es quedi amb nosaltres. Ah, molt bé. Haurem de buscar-li un nom, doncs. De debò que ens el quedem? Ho dius de debò? Has estat de sort, gat taronja. M'ha semblat que tornava a riure. Ja ho sé, li direm Mikan, d'acord? Un bon nom per un gat taronja. Mikan? Ai, uix. Per què has dit això? No diguis disbaratge. No he dit res! Us prometo que no he dit res. Jo no he dit res. Si no hem estat nosaltres, qui ho ha dit? No us agrada que es digui Mikan? El Mikan. I agafa una galeta, també. Va, veu-te'l d'un glop. Ai, que és bo! Saps què? Tinc un problema. Em passa que no puc veure davant de la gent perquè descobririen el meu secret. Encara no ho puc explicar a ningú. Ho trobes una mica estrany, oi que sí? Fet i fet, sóc un gat. Entesos, continuaré fent bondat, com si fos un gat normal. D'aquesta manera tothom estarà content. Mikan. Què tens? Mikan! Reacciona, Mikan! Que em sents?